La història d'Òmnium Cultural i del món editorial en català durant la dictadura franquista no s'explica sense el mecenatge de Joan Baptista Cendrós i Carbonell, nascut a Barcelona l'any 1916 en una família originària de Valls. Cendrós, en el decurs de la seva vida, seria un dels empresaris catalans més exitosos. Va universalitzar l'emulsió de fabricació pròpia Floyd i va ser un pioner de l'exportació en l'Espanya autàrquica del règim franquista. La història de Cendrós i Òmnium Cultural comença l'any 1961, en un moment de gran transcendència social i cultural a Catalunya. La llarga i brutal repressió franquista havia conduït la llengua a una situació de risc de desaparició. En aquell context de dramàtica resistència, Cendrós lideraria la creació d'Òmnium Cultural, amb l'objectiu de promoure la llengua, la cultura, l'ensenyament, la cohesió social i la identitat dels països de parla i cultura catalanes. Cendrós va invertir bona part dels multimilionaris beneficis dels seus negocis en la titànica obra d'Òmnium Cultural i encara més es va comprometre en l'adquisició d'editorials que, en aquell difícil escenari de genocidi lingüístic i cultural, sota la seva direcció rellançarien la publicació de literatura en català adreçada a tots els públics. Serien els casos de les editorials Proa, creada el 1928, o Aimà, creada el 1944. Cendrós també es va comprometre en altres camps de la cultura. Va ser un dels patrocinadors del moviment artístic Nova Cançó Catalana, nascut a finals dels anys 50 del segle XX, i articulat a l'entorn de la reivindicació idiomàtica i democràtica. I va contribuir a internacionalitzar els cantautors catalans. Cendrós seria qui organitzaria i patrocinaria el primer concert de Raimon a l'exterior, al Teatre Olímpia de París, el 1966. L'obra de Cendrós resultaria imprescindible per a conduir la llengua i la cultura catalanes i tota la indústria que va sorgir a l'entorn d'aquest fenomen a través dels camins de paranys i d'obstacles imposats pel règim franquista. Cendrós representa una personalitat i una obra decisives per a salvar l'etapa de persecució i repressió més dura que ha viscut la llengua i la cultura catalanes en el decurs de la seva mil·lenària història.